En vacances se n'anem per ahí a escalar els meus pares i jo. És com desconnectar de tot el món, tot l'institut, de la casa i anar-te'n en la furgoneta per ahí, no saps a on. I sols fas que escalar. A mi m'encanta. Soc Lucía, tinc 14 anys i visc en Carrícola. Mon tio és bomber en Alacant, entonces vaig anar al seu parc de bombers i n'hi havia un rocòdrom. I em van dir, vols provar? Em vaig muntar i a partir d'ahí vaig dir a mon pare, jo vull casar, jo vull casar, jo vull casar. I pues ahí em vaig donar compte que volia això. Ells me diuen, ja, però tens que tindre uns peus de gat i tens que tindre un casco i un arnès. I els deia, ja, però quan em compreu els peus de gat? I van intentar buscar un rocòdrom on jo poguera anar a escalar i jugar i això. En tots els rocòdroms em van dir que no podia anar allà perquè era molt xicoteta i jo el que tenia que fer era jugar en el parc. Hasta que vaig començar a anar ahí una volta per setmana, després va canviar a 2 dies per setmana, 3 dies i va augmentar el temps d'escalar. Però què és el que t'agrada escalar? No sé, és que m'agrada, m'aporta una sensació que les demés coses no m'aporten. No sé explicar-ho. Sols estic jo i les roques. Desconnecte dels meus problemes i me sentís lliure. No li contes res als meus amics de l'institut. Ells no entenen el meu món. Tu li dius que tens que entrenar i ells diuen, bueno, pots botar-te un dia, tampoc espera tant. I sí que espera tant. Quan no m'hi sonavia, m'entra molta frustració. Però n'hi ha altres que dius, bueno, sé que puc fer-la, entonces la seguisc intentant o me'n vaig a casa i un altre dia la tornaré a intentar. En la persona que t'assegura tens que tindre una relació de molta confiança, perquè diguen que a la teva vida se l'estàs donant. Pues d'aquí uns anys suposo que me veig també anant a competicions nacionals. Jo el que vull ser de major és monitor en un rocòdrom. Així que aniré al rocòdrom per donar classes i aniré al rocòdrom per entrenar.